El Palau de la Música Catalana és una de les obres mestres del modernisme català. Lluís Domènech i Muntaner va concebre un temple on natura, símbols musicals i cultura catalana es fonen per transmetre emoció. Un gran palau pensat per acollir tot tipus de música. La seva arquitectura ret homenatge als grans referents musicals d'aquí i d'arreu, com Clavé, Beethoven o Wagner. La Sala Lluís Millet ha estat un punt de trobada des de principis del segle XX. Aquí s'hi combinen tots els materials clau del modernisme, sota la llum d'una làmpada de 300 quilos. Les colorides columnes del balcó evoquen la natura en tota la seva diversitat. Sabies que el palau amaga més de 2.000 roses esculpides? Els motius florals i orgànics formen part de l'essència del modernisme, on la natura és una font d'inspiració constant. Endinsa't en un passeig floral i sensorial amb la visita temàtica Essència Palau i descobreix per què aquest edifici és conegut com el Jardí de Pedra.